Davant la intenció de Correus de tancar l'oficina del Grau, des d'Esquerra Unida volem mostrar la nostra posició contundent, perquè entenem que Correus és un servei que ha de tindre el poble, perquè entenem que ha de ser un servei de proximitat, perquè no se'ns pot castigar així als veïns i veïnes, i perquè volem tindre vida i tindre serveis al Grau.